Cançó del matí encalmat, de Salvador Espriu. El sol ha anat daurant el llarg somni de l'aigua. Aquests ulls tan cansats del que arriba la calma han mirat, han comprès, oblidaven. Lluny, enllà de la mar, se'n va la meva barca. De terra endins, un cant amb l'aire l'acompanya. Et perdràs pel camí, que no té mai tornada. Sota la llum clement del matí, a la casa dels morts del meu vell nom, dic avui, soc encara. M'adormiré demà, sense por ni recança, i besarà a l'or nou la serenor del marbre. Solitari, en la pau del jardí dels 5 arbres, he collit ja el meu temps, la rara rosa blanca. Cridat, ara entraré en les fosques estances. Heu escoltat Cançó del matí encalmat de Salvador Espriu.